Deia Paul Auster que els traductors són els herois a l'ombra de la literatura i alguns comparteixen aquesta cita, com els mateixos traductors. Estem a l'Institut d'Estudis Catalans per celebrar el Dia Internacional de la Traducció. Ara mateix s'està duent a terme un acte que ha començat a 6:45 i s'estan llegint una sèrie de fragments traduïts al català. Escoltem-los. Pensa que ara sí que toquen editorials. Ens acompanya Jordi Martín Lloret, traductor. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns una mica quina és la importància del paper del traductor. Doncs a veure, el traductor, jo ara podria dir alguns dels tòpics que circulen al voltant del món de la traducció, com ara que som ambaixadors d'altres cultures en la nostra llengua, o que fem de pont entre dues llengües, entre la llengua estrangera i la nostra, per fer accessible als lectors novel·les que han estat escrites en una altra llengua que no és el català. I en definitiva nosaltres avui som aquí perquè és el dia 30 de setembre, dia de Sant Jeroni, que és el patró dels traductors. Sant Jeroni va ser el primer traductor al llatí de la Bíblia, i hem vingut aquí, sempre cada any organitzem uns actes al voltant de la traducció per agafar una bona borratxera de traducció. El que estem fent ara és compartir lectures entre companys traductors, cadascú ha triat un fragment i l'està llegint en veu alta. Després farem una taula rodona per compartir experiències i anècdotes, algunes més divertides que d'altres, que ens han passat a diversos traductors al llarg de la nostra trajectòria. I després anirem a sopar uns quants traductors amb algun periodista cultural que s'ha oblidat de nosaltres a l'hora d'escriure alguna ressenya d'un llibre traduït. Ara, doncs, comentaves que en aquesta segona etapa de l'acte explicaran anècdotes més dures o menys sobre potser algun fragment difícil de traduir o bé també alguna novel·la dolenta que a vegades toca traduir. Ens pots explicar alguna anècdota que t'hagi passat en el teu cas? Bé, jo de fet l'anècdota que havia triat era més aviat una anècdota, gairebé una batalleta, se'n podria dir. L'any 2006 va venir un dels autors que jo havia traduït, que era Bud Schulberg. Era un senyor que ja era molt gran, tenia 92 anys, va venir a presentar el llibre que jo havia traduït i a l'editorial, que era Cantilado Quadens Crema, em van demanar que l'acompanyés, que li fes de traductor a les entrevistes i a l'homenatge que se li feia després a la Filmoteca. El cas és que em va tocar fer tots els papers de l'AUCA, des d'acompanyar a la seva dona a una botiga de bosses de pell per comprar bosses de pell per totes per les filles, les netes, les nebodes, etc., i triar fins i tot els diversos colors, fins a acompanyar el senyor Bud Schulberg en taxi cap a l'hotel, i després al final, a l'hora de fer-li de traductor-intèrpret, ho vaig tenir bastant difícil perquè el senyor Bud Schulberg ja era bastant gran i a l'hora de parlar quequejava. Aleshores era una mica difícil a vegades entendre bé què és el que deia. Jo soc traductor de llibres, soc traductor literari, no acostumo a fer la feina d'intèrpret. Hi ha uns professionals que s'hi dediquen i que ja hi tenen la mà trencada, i en aquell cas em va tocar fer també d'intèrpret pel senyor Bud Schulberg, però l'experiència en general va ser molt bonica i sempre la guardo com un record, la tinc aquí gravada al cor. Sí. Doncs en alguns moments pot ser complicat, això de ser traductor. I em comentaves ara també que hi ha com una petita guerra, un petit conflicte entre periodistes i traductors. Explica'm aviam de què consisteix. Conflicte no és que n'hi hagi, el que passa és que nosaltres els traductors reivindiquem, i sempre aprofitem aquest dia d'avui per fer-ho encara amb més força, reivindiquem la visibilitat del traductor. Hi ha editorials que cada vegada estan optant més per posar el nom del traductor a la coberta dels llibres. Els periodistes culturals cada vegada més també se'n recorden. Per tant, ha avançat des dels fa 5 anys que esteu fent aquest acte, ha avançat fins ara. Jo crec que s'està fent una feina important i que cada vegada hi ha gent que es recorda més dels traductors. Però això no vol dir que de tant en tant podem llegir alguna ressenya en algun suplement cultural o fins i tot alguna ressenya que surt a televisió quan es parla d'alguna novetat que s'ha traduït a casa nostra, en la qual s'obliden d'esmentar el traductor. Es parla moltes vegades d'un estil brillantíssim, d'una tria lèxica meravellosa. I clar, en realitat sou vosaltres. Esclar, en realitat nosaltres som traductors, els traductors de fet som escriptors, en aquest cas el que fem és prestar la veu a un altre escriptor
perquè el que aquell escriptor ha escrit en la llengua, en la seva llengua materna, doncs es pugui llegir en català. Exacte. I ara mateix aquí, els traductors que hi ha, quants n'hi ha, com és que han participat d'aquest acte, com els heu aplegat? Doncs els hem aplegat a través de diverses associacions que tenim. Jo, per exemple, que sóc el responsable de la Junta de l'AEC, de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, sóc el responsable de la secció de traductors. Tenim una llista de distribució que funciona molt bé, vam fer una crida, des de l'Institut també s'ha fet una crida als diversos traductors literaris d'aquest país que es volguessin apuntar, és a dir, que ha estat un acte obertíssim a tots els traductors que hi volguessin participar. Ara mateix n'hi deu haver una vintena i després per la taula rodona en serem 7 o 8. Doncs moltes gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres, els més visibles també. Doncs ja ho sabeu, ara mateix està a punt d'acabar aquesta lectura de fragments de la traducció. Val a dir que aquesta commemoració del Dia Internacional de la Traducció s'havia de fer al Jardí Mercè Rodoreda, però a causa de la pluja s'ha hagut de traslladar a dins d'aquesta sala.